El darrer plenari de l'any ha servit per aprovar les ordenances fiscals per al 2016 presentades pel govern municipal i amb al·legacions i propostes d'altres forces polítiques. Entre les diferents mesures presentades destaca la congelació de l'IBI al 98% dels barcelonins que tinguin immobles amb un valor cadastral inferior als 300.000 euros. El 2% restant veurà un increment de la taxa que no superarà el 6% creiem que presentem unes ordenances que tenen alguns objectius fonamentals. El principal de tots, preservar les classes mitjanes a classes amb, amb ingressos mitjans, protegir sobretot a les famílies més colpejades per la crisi i demanar als grans patrimonis de la ciutat que representen una petita minoria doncs, que contribueixin en la mesura de les seves possibilitats a la, a la despesa que té aquest Ajuntament. La proposta ha rebut el suport d'Esquerra Republicana de Catalunya, el Partit Socialista de Catalunya i la CUP. El que ens hem de preguntar és per què serveixen els impostos. No si els hem d'augmentar o els hem de disminuir, sinó què en fem dels impostos. I per tant, si els augmentem, ens hem de preguntar si això ajuda, altra vegada, remetent-nos al principi, ajuda a millorar la ciutat i la qualitat de vida dels ciutadans. Aquestes mesures busquen que tothom contribueixi d'una manera més justa a les despeses de la ciutat però fent més suau la càrrega tributària per a alguns contribuents. En concret, per qui menys té, per qui més activitat econòmica i ocupació genera i per qui contribueix més a la cultura i a la cohesió social als nostres barris. La fiscalitat municipal hauria de ser un instrument que ens permetés revertir el model de ciutat heredat del passat. Algunes de les mesures que avui aprovem podem encetar aquest, poden encetar aquest camí, però esperem que en el futur puguem anar molt més enllà. En canvi, Convergència i Unió, Ciutadans i el Partit Popular han rebutjat aquestes ordenances fiscals. Algú que tingui un pis de renta antiga a l'Eixample podrà veure's perjudicat, mentre que qui tingui tres pisos petits a Gràcia i els llogui per apartament turístic se'n veurà beneficiat. Con medidas como estas, que afectan a la situación de muchas personas, podemos estar perjudicando los intereses de muchos barceloneses que han vivido la crisis y que se están encontrando en dificultades. Són les ordenances de continuïtat perquè Barcelona, malauradament, continuarà sent la ciutat més cara d'Espanya de amb els impostos i taxes més elevats de tot el país. Les ordenances, a més, recullen bonificacions per ajudar els autònoms nous, per afavorir la indústria cultural o per ajudar econòmicament les famílies nombroses o amb gent gran a càrrec.